aturin immediatament la tala massiva i indiscriminada d'arbres que estan fent a Cardedeu. No només els ho demanem la CUP, els ho demanen entitats del poble, veïns que no estan organitzats, és una demanda popular. Per tant, ara per ara els hi demanem, si us plau, que ho aturin. Mirin, nosaltres creiem fermament que cal una gestió forestal activa i decidida per fer front als incendis, perquè en el context de crisi climàtica en el que ens trobem, no només els incendis seran més freqüents, sinó que, com ja s'anuncia i ja estem veient, els incendis cada vegada seran més violents. Ara bé, els demanem, si us plau, que no actuïn pel broc gros. El que vostès han fet al Parc de la Penya és una autèntica destrossa. No ho diem nosaltres, repeteixo, ho diuen experts i expertes, ho diuen entitats del poble, ho diuen veïns que passen per allà i es posen les mans al cap de veure el que ha passat al Parc de la Penya. És un error garrafal i en part és un error irreversible. L'han cagat. I quan un la caga, el primer que hauria de fer és demanar disculpes. Vostès han actuat al Parc de la Penya amb els mateixos criteris que si el Parc de la Penya fos un bosc, i no. El Parc de la Penya no és un bosc. El Parc de la Penya, com el seu propi nom indica, és un parc. És una zona de verd urbà. Per tant, la gestió que se n'ha de fer ha d'incloure altres criteris que no els criteris que es fan servir per la gestió forestal dels boscos. Els parcs, com suposo que ja saben, compleixen funcions socials. Són espais d'esbarjo, espais que en un context de crisi climàtica serveixen com a refugis climàtics naturals. Alhora també són espais rics en biodiversitat que cal protegir, potenciar i cuidar. Com els deia, al llarg dels darrers dies hem parlat, honestament, hem contactat i hem parlat amb diferents experts i expertes, i totes aquestes persones ens han clarificat que és obvi que cal fer actuacions, que sovint cal fer actuacions per reduir la densitat de la massa vegetal, per reduir la continuïtat entre les capçades dels arbres. Això es pot fer a través d'una poda, es pot fer a través del que es coneix tècnicament com una aclarida. Actuacions en què se selecciona els arbres més joves i se'n conserven, òbviament, els més longeus i els més arrelats. Però el que s'ha fet al Parc de la Penya no és això. És una tala absolutament indiscriminada, i així ens ho han dit els experts. Només cal anar-hi, passejar-hi i veure la destrossa que s'ha fet. S'han tallat arbres que són més vells que molts dels que estem aquí. Però i no només això. Clar, amb aquesta tala vostès el que han generat és una situació de risc greu pel que fa a l'estabilitat del talús del Parc de la Penya. Sense l'arbrat que sostingui aquest talús, el risc d'erosió ha incrementat. I és una situació que inevitablement caldrà de mesures correctores. I els ho diem també molt clar, no defugin de les seves responsabilitats. Vull dir, la seva feina i els seus sous estan per alguna cosa, estan per atendre aquestes qüestions, per supervisar el que es fa, per molt que ho dicti un informe de la Diputació, per aterrar aquests informes a la realitat del municipi. I no llencin pilotes en fora, perquè ja n'hi ha prou de dir que tot el que fan malament és culpa de l'anterior govern. Perquè ja ho hem llegit. La culpa d'això és de l'antiga regidora de Medi Ambient, que va signar no sé què. Mirin, vostès, els agradi o no, porten ja 6 mesos al govern, i per tant no poden defugir la responsabilitat que tenen, que és vetllar perquè totes les actuacions que es facin d'acord amb la realitat social i biològica de Cardedeu. La realitat és fumuda, i això ha passat ara, no abans. Per tant, com deia al principi, els prego, si us plau, que aturin aquesta tala, que es reuneixin amb les entitats, que es reuneixin amb els grups polítics i que es pugui buscar una manera molt més sostenible de gestionar els boscos i les zones de verd urbà del poble. Gràcies.